Bona tarda. L'incivisme és una de les plagues de la nostra societat d'avui. Es pot manifestar de moltes maneres, amb brutícia al carrer, amb abocament de residus, també amb pintades al carrer o senzillament amb problemes de convivència. Avui, al Via 15, busquem els punts negres del civisme de la regió metropolitana. I ho fem buscant tres exemples. En aquest cas, a Barcelona, a Martorelles i a Mataró. Des de Mataró us parlarem de l'incivisme quan afecta, en aquest cas, el litoral, tant la platja com el fons marí. Us avancem que un dels residus contaminants que més s'hi troba i que més costa eliminar són les tovalloletes humides. Sofàs, persianes o fins i tot cadires trencades són alguns dels voluminosos que van a la deixalleria, però en alguns casos els podem trobar als carrers de Mollet. Per tal de combatre aquestes accions incíviques, l'Ajuntament ha posat a disposició de la ciutadania un nou servei. En uns minuts us expliquem de què es tracta. Un dels principals problemes d'incivisme de Barcelona són les pintades al carrer i molt especialment les que es fan en edificis patrimonials. En parlem amb un expert que ens explicarà les causes i també les possibles solucions. I també passarem per la fira ICE, és la més important a nivell mundial del sector audiovisual. I avui ha obert portes a Barcelona. Obrim el mapa de la nostra via d'avui. Passarem per tots aquests municipis buscant, com us dèiem, aquests punts negres de l'incivisme de la regió metropolitana. Un dels espais on es veu si som incívics o no són les platges. Al Maresme, si hi ha tempestes, les rieres baixen plenes i arrosseguen residus al litoral. En teoria, hi ha una canalització al final de les rieres, però sovint es desborden. Així que, a banda de tenir la sorra bruta, perquè els usuaris no recullen llaunes, excrements de gos o paper, el mar també s'omple de brutícia per l'incivisme que fem a casa. Betty Doñate, bona tarda, explica'ns. Bona tarda. Els que som del Maresme sabem que quan plou molt, l'endemà no es pot anar a la platja perquè acostuma a estar molt bruta, tant la sorra com el fons marí, el mar. I és que a la riera sempre baixen molt plenes, arrosseguen residus i no sempre doncs es poden canalitzar. El que fan és al final arribar fins a la sorra i al final de tot al mar. Estem parlant d'ampolles de plàstic, de llaunes, també hi ha compreses, tampons. I un dels residus contaminants que més s'hi troba i que més costa d'eliminar són les tovalloletes humides. De fet, aquí a Catalunya, cada any s'utilitzen uns 900 milions de tovalloletes i això, a més de fer mal a la fauna marina, perquè les espècies es pensen que són aliments i quan les volen menjar s'ofeguen, doncs també costen molt a les administracions. Aquí a Catalunya, de mitjana, uns 45 milions d'euros és el que costa eliminar aquest tipus de residus. Aquí a Mataró hi ha l'ESPAS, que és la Societat de Pesca i Activitats Subaquàtiques. Ells saben molt bé de què estem parlant perquè són voluntaris que el que fan, de vegades, és netejar el fons marí i ara també la platja, la sorra. Tenim aquí en Roger Ponsola i li preguntarem: bona tarda. Què és el que més trobeu quan feu aquest tipus de neteja? Durant les neteges podem trobar qualsevol cosa que et puguis imaginar. El que més, bosses de plàstic, com molt bé has dit, les tovalloletes és un desastre, n'hi ha un munt, tant a la sorra com a sota l'aigua, compreses, condons, infinitat. De fet, en el Mediterrani es compta que hi ha un plàstic cada 4 metres. Roger, què s'ha de fer per posar fi a aquesta situació? Què considereu? Principalment educar i intentar que la gent entengui la importància de desfer-nos de les deixalles de manera adient. Perfecte, moltes gràcies. Hem de dir que aquí a Mataró la ciutat disposa d'una única xarxa de recol·lecció d'aigües pluvials i residuals, i l'aigua passa per la depuradora, però el que dèiem, no, que no sempre funciona, i el que han fet aquí a la ciutat Aigües de Mataró és instal·lar uns filtres a diferents punts del clavegueram, doncs al Sorrall o a la platja de Pequín o a la del Varador. I això doncs no sempre acaba funcionant. De fet, des de l'ESPAS aposten per poder utilitzar el tipus de dipòsits que hi ha precisament a la ciutat de Barcelona.
Gràcies, Beti. De fet, una de les pràctiques incíviques més comunes és la dels propietaris de gossos que no recullen la caca dels seus animals. A Sant Cugat aquest fet ha arribat fins i tot al ple municipal i s'ha acabat aprovant una moció per posar-hi remei. Anem fins allà amb el Pau Vázquez. Pau, què tal? Molt bona tarda. Què és el que s'ha pactat al consistori? Bona tarda, companys. Doncs sí, com explicau, aquí a l'últim ple de gener de Sant Cugat es va aprovar una moció que insta l'Ajuntament a engegar una campanya de sensibilització sobre la importància de recollir els excrements dels animals de companyia del carrer, imposar sancions a aquelles persones que no ho compleixin i també revisar l'ordenança municipal. Tot plegat va ser una proposta de Vox que va rebre el suport de Junts i també del Partit Popular. Aquest tema, el dels excrements dels animals de la via pública, és més que recurrent a Sant Cugat del Vallès. De fet, fa només 2 anys l'Ajuntament ja va impulsar una campanya de sensibilització per recordar a la ciutadania la importància de recollir les caques de gos de la via pública. En aquella ocasió, la campanya va comptar amb agents cívics que repartien a la ciutadania bossetes compostables i també ampolletes d'aigua per netejar l'orina dels animals. Nosaltres hem sortit al carrer, hem parlat amb uns quants propietaris de gossos i els hem preguntat què els hi sembla tot plegat. Segons ells, es comporten de meravella. Quan els trec a passejar sempre les recullo. Vull dir, està claríssim que Sant Cugat, jo fa molt temps, molt poc temps que visc aquí, des de fa ara exactament 4 mesos, encara no, i la veritat que veig una ciutat bastant, bastant, bastant neta. Per aquesta zona, perquè vivim per aquí i llavors la traiem a passejar i després la recollim. Des de sempre el nostre gos porta, quan sortim, portem aigua i bosses. L'aigua amb una miqueta de desinfectant. I aleshores cada vegada que fa una necessitat la recollim i triem aigua. L'ordenança municipal actualment preveu sancions de fins a 100 euros per a les persones que cometin aquest tipus d'infracció, segons la moció aprovada en el darrer ple de gener, però això en algun moment s'haurà de revisar i afegir sancions, per exemple, a aquelles persones que no portin lligat al seu gos. Llàstima, Pau, que no us hàgiu trobat amb els propietaris que són incívics. A veure què és el que dirien davant la vostra pregunta. Que vagi bé i molt bona tarda. I el llançament de voluminosos a la via pública és una de les principals conductes incíviques, en aquest cas a Mollet i a molts altres municipis. Per això, l'Ajuntament d'aquest poble ha posat en marxa un servei per evitar l'impacte negatiu que té abandonar voluminosos a qualsevol lloc de la ciutat. Pau Sepúlveda, què tal? Molt bona tarda. En què consisteix tot plegat? Bona tarda, Vanessa. Doncs Valoriza és una empresa que s'encarrega del servei de recollida de voluminosos a Mollet, una ciutat on sovint trobem sofàs, persianes i d'altres voluminosos al carrer quan s'haurien de portar a la deixalleria. I és per això que l'Ajuntament ha posat en marxa i a disposició de la ciutadania també aquest servei de Valoriza, un servei gratuït que funciona de dilluns a dissabte i que per fer-lo servir només s'ha de trucar i reservar cita prèvia. Quedin registrat les seves dades i després puguem passar pel seu domicili a recollir els voluminosos. Se li donen totes les indicacions d'on ho ha de deixar en funció del tipus de carrer i ho ha de treure el dia d'abans a partir de les 8 del vespre. A Mollet s'han detectat un total de 52 punts negres en els quals els ciutadans deixen la brossa fora dels contenidors o els voluminosos a la via pública. A més, s'han obert prop d'una 80ena d'expedients sancionadors a veïns que llencen aquests voluminosos on no toca, és a dir, a la via pública, uns voluminosos que són de tot tipus. Lo que es la fusta, que es neta, después tendría el tema de electrodomèstic, rentadora, rentavaixelles, neveres, etc. I després teníem el tema dels matalassos, que això va a part. I per últim serà voluminosos, que serà la resta. Seran sofàs, plàstics durs, cadires que tinguin una miqueta de ferro en plàstics, persianes...
aquest servei i per totes aquelles persones que el facin servir tindran una bonificació a la taxa de residus de fins al 20%. Per contra, aquelles persones que no ho facin podran ser sancionades des de 400 fins a 4.000 euros. Per tal de conscienciar la ciutadania sobre respectar a la normativa, es farà una campanya informativa on, com dèiem, s'informarà a la ciutat sobre la importància de tenir els carrers nets, uns carrers que són de tots. Gràcies, Pau. I a vegades són els més petits els que amb el seu exemple donen lliçons als grans. En el cas dels alumnes, o és el cas dels alumnes de l'Escola Colors de les Franqueses del Vallès, que s'han equipat amb guants i amb bosses d'escombraries per netejar els carrers del seu municipi. Anem fins allà amb l'Òscar de la Riba. Òscar, què tal? Molt bona tarda. Quin és l'objectiu d'aquesta campanya? Bona tarda. Doncs l'objectiu d'aquesta activitat realment és que no l'hauríem de fer si els grans fessin la feina ben feta. Per posar-vos en context, és l'Escola Colors del barri de Bellavista, de les Franqueses del Vallès, i tenim infants d'infantil i primària de 3 a 13 anys i tots, absolutament tots, han participat d'aquesta activitat. De què és el que es tracta, aquesta activitat? Han recollit doncs, la porqueria que hi ha al terra, als carrers i als bancs del seu barri, i a més també doncs, han pogut donar una lliçó als més grans sobre aquesta activitat. Per parlar de tot plegat, podem dir que sigui com sigui, aquesta activitat ha servit tant a petits per aprendre a valorar què és el que realment s'ha de fer per mantenir el barri més net i ensenyar als més grans a conscienciar-los de que amb un petit esforç doncs, pot quedar la situació molt més neta. De parlar de tot això, per parlar de tot això ho ha parlat la directora del centre i els propis alumnes. Si no ho fan de manera vivencial, no prenen part d'aquest món i ells han de ser conscients de l'entorn en el que viuen i com el poden modificar, perquè el futur són ells. Jo crec que ho tenim que fer tothom perquè no volem un barri brut i volem un barri net. I també és la gent que tingui un gos pues que porti unes bosses de basura per quan es feien caca. I que no gastem tant a l'aigua quan obrim l'aixeta, després apagar-la molt ràpid. I és que a banda de tenir un barri més net, s'han tractat d'altres qüestions de medi ambient, com són la sequera, el reciclatge o la contaminació. Per tot això han creat una espècie de contenidors per poder doncs, realitzar millor aquesta activitat. La idea és que d'aquí una setmana es reuneixin tots en una assemblea per tractar aquestes qüestions i també aprendre doncs, que amb aquests contenidors poden veure la brossa que han generat i també aprendre a valorar que els carrers nets i el medi ambient doncs, és una cosa que s'ha de cuidar. Ho faran tots junts en una assemblea que culminarà amb una reunió final per part de tota l'escola. Gràcies també, Òscar. Això a les Franqueses, donant exemple del que no s'ha de fer, o millor dit, del que no s'hauria de recollir pel carrer. I a Badalona, el problema d'incivisme que el tenen és el polígon industrial de Can Ribó. És la zona on es concentren les discoteques de la ciutat i el punt d'oci nocturn també d'aquest municipi. Les nits dels divendres i els dissabtes als carrers del barri de Canyador, que està a tocar d'aquest polígon, s'omple de persones amb ganes de passar-ho bé. I a la diversió, però, també s'hi sumen actes incívics, com el xivarri i els problemes de convivència. Tenim l'Àngel Hernández allà, que ha parlat amb l'Associació de Veïns del barri. Àngel, què tal? Molt bona tarda. Què t'han explicat? Molt bona tarda, Vanessa. Doncs, tot i que ara mateix l'ambient està més tranquil perquè és hivern i fa fred, aquí al polígon de Can Ribó, durant les nits dels dissabtes i els divendres, és comú veure grups de joves que porten a terme accions incíviques. A banda del comentari que deies de soroll, de queixes de soroll per la música, per els crits i també pels cotxes, els veïns de la zona denuncien doncs, que moltes persones
persones que surten de festa doncs porten, doncs, fan les seves necessitats al carrer, deixen la via pública bruta, plena d'ampolles de vidres, moltes d'elles trencades, i també doncs fan les seves necessitats a la via pública i també malmeten retrovisors i vidres dels cotxes i també del mobiliari urbà. A més de molestar els usuaris que agafen aquesta parada d'autobús de bus que tenim aquí justament al costat i que forma estar davant de la Nacional número 2 i que està davant de la principal discoteca del polígon. Amb la intenció de solucionar aquest incivisme, l'Associació de Veïns demanen a l'Ajuntament de Badalona la instal·lació de lavabos públics, bandes reductores de velocitat i patrulles policials que acompanyin els busos. Y molestan al usuario del transporte público que hacen un acompañamiento policía el trayecto fins al metro principalmente. Molto pudor, sí que porque hay vidres trancats. Pues lo pagan, por ejemplo, por las papereras, a patades, donant-los la volta. Tenim un jardí aquí que dona a la carretera i es fiquen allà i allò semblen urinaris públics. Una demanda compartida entre veïns i personals de l'oci nocturn és la millora de l'enllumenat dels polígons de Can Ribó, ja que hi ha carrers que estan completament a obscures i això asseguren crear un sentiment d'impunitat. Un altre problema molt recent és el de la inseguretat i els robatoris als joves. Aquí, a la discoteca que tinc justament darrere meu, a Espai Titus, han limitat l'horari en què els joves poden tornar a entrar a les instal·lacions de manera gratuïta com a mesura preventiva. Ara, si a les 3 surten, no els deixem, o sigui, no els deixem tornar a entrar. Si volen pagar entrada, poden tornar a entrar. Llavors, aquí posem ja la barrera de que els treus l'atractiu de voler sortir. Al no voler sortir els nens, hi ha menys gent al carrer i, per tant, la gent que ve de fora a fer coses que no toquen no té l'atractiu de tenir gent aquí a atracar. A part, evidentment, de la col·laboració policial, només faltaria. Pel que respecta a la seguretat, tant veïns com restauradors d'oci nocturns perceben una millora. L'Ajuntament ha augmentat la presència d'agents del grup especial d'intervenció policial a més de 2 patrulles. I justament per millorar la seguretat, el passat 27 de la matinada, doncs, un operatiu policial va identificar 64 persones, va confiscar diversos patinets trucats i també van posar diverses multes per trànsit. Gràcies, Àngels. Són situacions que normalment s'acaben arreglant o mig solucionant amb major presència policial i amb sancions més estrictes. De fet, podrien semblar les maneres de combatre l'incivisme, però per sort hi ha un mètode més amable i en molts casos més efectiu, com és el dels agents pel civisme. De què es tracta això? Doncs anem fins a Terrassa amb l'Enric Ventura. Enric, bona tarda, explica'ns. Bona tarda. Avui sóc a Rubí perquè precisament és on hem anat a conèixer aquesta feina dels agents pel civisme, que des d'una perspectiva, diguéssim, més aviat informativa i pedagògica, doncs és com lluiten contra l'incivisme. Podríem dir que els agents pel civisme patrullen els carrers, el que passa és que en aquest cas ho fan sense capacitat de sancionar ni posar multes a ningú. Quan es troben que algú està fent alguna cosa incorrecta, el que fan és acostar-s'hi, explicar-li, informar-li i, sobretot, doncs, justificar el perquè aquella és una actitud incívica. Jo he estat parlant-ne amb la Mireia Solana, que és una de les 2 agents pel civisme fixes que té l'Ajuntament de Rubí, i m'ha explicat, per exemple, quins són els temes estrella amb els quals els hi toca treballar més. Estaríem parlant, per exemple, de la tinença de gossos, que els amos els portin lligats, estaríem parlant dels patinets, que circulin només per allà on toca, o també de la importància del reciclatge i, per tant, de col·locar els residus en aquell contenidor on realment els pertoca. A més, els agents pel civisme d'aquí a Rubí també ajuden les persones grans amb els caixers bancaris i realitzen tallers de conscienciació sobre civisme a les escoles i instituts de la ciutat.
Lògicament, no a tothom li agrada que se li acostin i li diguin que està fent alguna cosa mal feta. Us podeu imaginar, doncs, que hi ha reaccions de tota mena, però precisament els agents pel civisme estan formats específicament per aquest tipus de situacions i, a més, doncs, amb persones tan entusiastes com la Mireia, són capaces de donar-li la volta. M'encanta el carrer. M'encanta la gent, m'encanta parlar amb la gent, inclús a la que contesta, que no contesta bé, no? Pues donar-li la volta a la gent és algo que sempre ho tinc, saps? És com m'agrada molt el fet de que una persona que igual en un moment donat t'ha contestat malament, i igual et veus dos o tres dies i et para i comença a parlar amb tu i després, jo què sé, és capaç d'arribar a Nadal i regalar-te uns bombons, saps? I aquesta persona que al principi havia començat molt malament i t'ho diuen, amb lo malament que van començar i mira com estem ara. Doncs això són reptes. Rubí és un exemple d'aquests agents pel civisme que n'hi ha a molts altres municipis del Vallès Occidental. Acostumen a ser personal provinent de plans d'ocupació, però en aquest sentit hem de dir que Terrassa és ara mateix una excepció, i és que la cocapital, la unitat d'agents pel civisme, es va eliminar ara fa 2 anys i mig. I d'aquí que hagis hagut d'anar a Rubí, que ho he dit malament al principi, Enric, per explicar-nos la feina que fan aquests agents cívics. Gràcies, Enric, que vagi molt bé i molt bona tarda. I a Barcelona es viu amb preocupació l'important nombre de pintades que constantment apareixen a la via pública. Ara, per a fer-nos una idea, una dada, només durant els mesos de juliol i agost es van netejar 17.000 pintades als carrers, segons les dades de l'Ajuntament de la ciutat. La preocupació s'agreuja quan aquestes pintades apareixen, Anna Feliu, molt bona tarda, en edificis protegits o patrimonials. Exacte, les pintades al carrer són d'un dels principals problemes d'incivisme de Barcelona, però preocupen especialment quan apareixen en edificis patrimonials, com ara esglésies o basíliques, ja que retirar les pintades d'aquests edificis és molt més complex i de vegades fins i tot l'edifici acaba danyat per sempre. Perquè ens fem una idea de l'abast d'aquesta problemàtica, la nova contracta de neteja de pintades de l'Ajuntament de Barcelona, que ha de posar-se en marxa abans no acabi aquest mes de gener, té un pressupost de 16 milions d'euros pels propers 4 anys i, segons el consistori, ha volgut que aquesta nova contracta exclusiva de pintades inclogui també la neteja d'edificis patrimonials, els catalogats amb una B, amb una C o amb una D, i també les pintades que es fan al mobiliari urbà, que fins ara no estaven incloses. Caldrà esperar uns mesos per veure les conseqüències d'aquest nou esforç en la neteja, però segons els experts, podria quedar no res si no s'acompanya d'educació per ajudar a donar valor a aquests elements patrimonials. Moltes vegades les persones que efectuen aquests tags, aquestes pintades sobre edificis històrics, sobre béns immobles, ho fan com una manera de sobreposar-se o estar per sobre de la història, no? És una manera de dir que tu ets més important que aquells béns que estan allà. És una confrontació entre la societat actual i el passat. Entre les mesures preventives que proposen aquests experts estan controlar amb càmeres de videovigilància algunes zones de la ciutat amb més elements patrimonials. En el cas de Barcelona, per exemple, seria l'àrea de Ciutat Vella. Ara bé, el més efectiu, diuen, és l'enduriment de les penes. Les penes per als delictes contra el patrimoni històric, que poden anar des de 6 mesos a 3 anys de presó o multes de 12 a 24 mesos, però evidentment s'ha demostrat, i l'experiència ens ho confirma, que aquestes tipificacions del Codi Penal són absolutament insuficients, perquè no hem aconseguit erradicar aquest tipus de delictes, al contrari, estan anant increixent, i efectivament, des dels col·lectius que ens dediquem al patrimoni i al seu estudi, fa temps que s'està reivindicant una revisió. El metro de Barcelona és un altre dels espais on es viuen més incivisme pel que fa a pintades. Un exemple és l'acte vandàlic que va tenir lloc la setmana passada, on van participar una 70ena de persones. El cost de netejar les pintades d'aquest acte vandàlic va ascendir als 135.000 euros. Déu-n'hi-do, gràcies, Anna, que vagi bé també i bona tarda. Ara bé, com podem distingir
Què és incivisme i què es pot considerar art urbà? Doncs justament d'això n'hem parlat amb un dels artistes urbans més reconeguts internacionalment. Salvatore Benintente, més conegut amb el nom artístic de TV Boy. Potser caminant per Barcelona us heu creuat amb alguna de les seves obres i segur que no us han passat desapercebudes. És l'autor d'obres tan famoses com el mural dedicat a Alexia Putellas o el petó entre Cristiano Ronaldo i Leo Messi. Artista urbà per mi és una persona que treballa al carrer, no? Que realitza murals, però no vol dir això que no pugui també ser un artista que treballa amb altres tipus de suport. Avui en dia jo crec que Barcelona és una de les capitals de l'art urbà, hi ha també museus dedicats a l'art urbà, jo crec que és molt puntera. Jo vaig arribar d'Itàlia a Barcelona, que era l'any 2005, i llavors hi havia moltíssim art urbà. A Barcelona venien grafiters de tot el món a pintar i era considerada una mica Barcelona una meca del grafiti com a Berlín, potser. I després va arribar l'ordenança cívica que va prohibir fer pintades i estava molt perseguit. I allí també jo vaig decidir una mica canviar la meva tècnica i fer pegar paper pintat a la paret. Preparo l'obra, l'estudi amb paper, amb pintura acrílica, la pego a la paret i després acabo donant algun toc amb spray per fer entrar una mica l'obra amb el context de la paret. Amb aquesta tècnica sóc molt més ràpid i el resultat també és més bo perquè moltes vegades a la nit no tens visibilitat o fer una cosa amb presses mai no queda bé del tot. I amb aquesta tècnica sóc molt ràpid i tinc un resultat molt millor. I amb el paper la multa és diferent i és multa per enganxada abusiva de cartells, com fan a vegades els partits polítics que fan campanyes així. I la multa és reduïda, són 300 euros. I l'altra són 3.000 i també pot ser penal, perquè al final és que si hi ha una denúncia d'algú... I jo crec que lo del paper també és una mica menys invasiu, perquè si lo vols treure potser és més fàcil de treure. Però ara passa al contrari, que moltes vegades s'ho volen quedar. O algú se'l vol portar a casa. Per això hi ha també tot aquest fenomen dels lladres de street art. Per exemple, el petó de Messi Ronaldo ho van desmuntar i lo van guardar en un magatzem i lo van posar a la venda com si fos una obra sobre tela. M'agraden molt els llocs una mica així abandonats. Per exemple, si veig una paret que està en males condicions o una centralita elèctrica que està tota mal feta, m'agrada una mica que l'street art li doni una vida nova a la paret. Si he de fer algun mural a gran escala, sí que demano el permís de normal, encara que sigui un permís verbal al propietari, però si és una intervenció petita, moltes vegades sense permís, perquè m'agrada que l'obra estigui en aquell lloc, no? Que tingui un punt de connexió amb la ciutat. Jo firmo sempre les meves obres i si em busques a internet surt tot de mi i ha arribat un punt que només el Banksy pot passar completament anònim, però és que arriba un punt que si tu et vols amagar t'enganxaran. Alguna obra algú s'ha sentit atacat i m'han arribat cartes d'abogats i forma part del pack de l'street art. M'agrada molt parlar de l'actualitat. Llavors, si hi ha les notícies, algun tema del que vull donar la meva opinió, per exemple, el tema dels refugiats, vaig fer un mural al barco d'Open Arms, o, per exemple, vaig estar una setmana a Ucraïna quan un any després de que comencés la guerra. Vull dir que m'agrada que l'art també reflecteixi el moment històric que vivim. Per mi és molt important defensar que el que fa no és vandalisme. O sigui, si no pagues la multa ja com passes de la part del dolent. Jo pago perquè vull que pensis que el que fa per mi no és vandalisme, sinó que és un acte de provar a fer la ciutat més maca, no? He de dir que estic en contacte, per exemple, amb l'alcalde Collboni i vam tenir una discussió sobre el que era, si podia fer, no es podia fer, però jo crec que el nostre rol com a artistes també és respectar, per exemple, l'art d'altres persones. Per això jo mai no pintaria
un edifici històric o una escultura d'un altre artista o al damunt de l'obra d'un altre artista. També s'ha de tenir una mica de consciència on l'art pot donar un valor a la ciutat. El carrer sí, és el museu més democràtic que hi ha al món perquè no hi ha un preu d'entrada, no te l'esperes, o sigui, l'efecte sorpresa és el més bonic de l'street art, que tu no t'esperes allà trobar-te una pintura. I jo crec que també l'art urbà ha arribat perquè arriba a tothom, o sigui, sense distingir d'edat, agrada als nens, agrada als iaios, com és un llenguatge en imatges, arriba també a moltes cultures. La gent ja ha arribat a un punt que l'art urbà està acceptat per les persones i tothom és capaç de distingir entre una gamberrada o un tag o un mural que potser l'artista ja ha dedicat hores i hores de feina. I l'art urbà ja ha entrat com un gènere dintre dell'art contemporani, respectat i també molt admirat per les persones. Doncs ara que ja hem vist alguns exemples d'incivisme, no seria el cas del TV Boy, però sí molts altres que hem explicat abans d'aquest reportatge. Ara en volem fer, diguéssim, la lectura més sociològica. Per què? Què ha canviat amb el temps perquè ara ens tornem menys respectuosos amb l'entorn i també amb els altres? Sovint es diu, això abans no passava, la gent era més incívica, la gent passa de tot. Doncs busquem respostes amb en Jordi Mir. Què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Ell és professor de Ciències Polítiques i Humanitats, forma part del grup de recerca Moviments Socials de la Universitat Pompeu Fabra. Jo trasllado aquesta pregunta perquè què ha canviat a la societat perquè ara, diguéssim, no ens preocupi, o sí que ens preocupa, però no ens rebel·lem contra l'incivisme, perquè la gent sigui tan incívica, no li preocupi ni l'entorn ni el que té al costat. Jo crec que el concepte d'incivisme està molt construït des de determinades perspectives, és a dir, potser el que per una part de la gent és incivisme, per una altra part no ho és necessàriament, o potser s'han donat les circumstàncies perquè no hagi trobat una alternativa per fer aquell tipus d'activitat, sigui la que sigui. Pel que fa a la pregunta sobre per què no reaccionem davant del que sigui l'acció que es dongui, segurament aquí hi ha una qüestió que té a veure amb un procés d'individualització dintre les nostres societats. És a dir, nosaltres passem de societats tradicionals en el que la dimensió comunitària és molt important i això fa que segurament el que passi a la localitat és igual si és un barri d'una gran ciutat o és un petit poble, té una dimensió col·lectiva fàcilment, és a dir, que implica el conjunt. I segurament hi ha un moment en què a partir de determinades circumstàncies això no acaba sent responsabilitat de ningú. O potser al final és responsabilitat de l'administració i ja s'encarregarà l'administració de fer-hi front. Una frase molt habitual que sentim és, escolta, jo ja pago els meus impostos perquè netegin, o jo ja pago els meus impostos perquè m'atenguin. Vull dir, darrere d'aquesta frase, quina lectura podem fer? Jo m'exonero de qualsevol responsabilitat perquè ja pago perquè això es resolgui? Jo crec que això afecta en diferents àmbits de la vida i segurament hem anat transitant des d'una dimensió en què les persones, per exemple, com a estudiants a l'escola, a l'institut, a la universitat, formem part d'una comunitat o passem a ser clients, és a dir, gent que paguem la nostra matrícula i esperem que ens tractin d'una determinada manera. O com a ciutadans d'una localitat paguem els nostres impostos i ens sentim que l'administració ha de satisfer les nostres necessitats. Segurament això té a veure amb que hem abandonat aquesta dimensió més comunitària col·lectiva, de dir, tenim uns reptes que hem d'assumir conjuntament, en què l'administració té un paper, no vull dir que no el tingui, a un escenari en el que, bé, doncs jo pago els meus impostos o jo ja tinc molts problemes i no tinc per què preocupar-me més de coses que ja han de ser cobertes per gent a qui jo pago perquè les tracti. I segurament això té raons per ser, però hem de ser conscients de què passa quan ens convertim en clients i com ens allunyem de la dimensió de ciutadans o de persones que formem part de la comunitat, que és algú molt diferent. Un client, un turista que arriba a la ciutat i vol gaudir la ciutat com un turista que ve a passar-s'ho bé i que considera que paga uns impostos, taxa turística, que paga el que se li demana i vol que estigui al seu servei. O si hem de pensar que és igual si som turistes o si som veïns d'aquella ciutat,
ciutat, tenim una dimensió comunitària col·lectiva que hem d'activar per fer front a qualsevol cosa, a aquestes pràctiques que algú pot considerar que són incivismes o a altres reptes que tenim com a societat. Ens falta més consciència col·lectiva per actuar contra aquest tipus de comportament? Jo diria que en el conjunt de la nostra societat ens falta dimensió col·lectiva, sí, una consciència col·lectiva que segurament té a veure amb que hi ha diferents sectors de la població a què ja els hi ha anat bé que anéssim perdent determinada consciència col·lectiva. És a dir, segurament és més fàcil tractar amb individus individualment que no amb individus organitzats que en un moment determinat plantegen una reivindicació o un qüestionament. Però això, que en determinats moments ha sigut interessant per determinats poders per desactivar algunes reivindicacions o algunes mobilitzacions, també hem de ser conscients que afableix la ciutadania i afableix el teixit social, perquè allà on hi havia teixit social en què la persona del forn, la persona de l'estanc, la persona del quiosc sent com a propi tot allò que passa al seu voltant i aquell barri té una dimensió, desapareix quan entenem que són persones que paguen els seus impostos i que l'administració se n'ha d'ocupar i jo em dedico al meu trosset de carrer, que és només la meva part, i ja està. Potser ens faltarien moviments. Estic pensant en un moviment com la PA, que no té res a veure amb l'incivisme, però que sí que és un moviment social que ha sortit en defensa d'uns drets de la ciutadania, en aquest cas per poder tenir una vivenda digna i per evitar molts desnonaments. Ens faltaria un moviment d'aquest tipus amb aquesta força per lluitar contra l'incivisme? Que són nivells molt diferents i problemes molt diferents, evidentment. Jo crec que qualsevol societat que té un teixit suficientment articulat està en molt millors condicions per respondre a qualsevol repte. És a dir, la PA, per exemple, és una forma d'organització que neix el 2009 amb un grup molt reduït de persones que entenen que cal crear un cert teixit que permeti donar resposta a les persones que estan tenint problemes per pagar el seu lloguer o pagar les hipoteques. Després, des del 2009 fins avui, la PA s'ha encarregat d'això, però també ha assumit molts altres problemes. Per exemple, temes de racisme i temes de xenofòbia. Quan apareix la pobresa, quan apareixen les crisis, és molt fàcil que apareixin aquest tipus de discursos. Ho estem veient ara una altra vegada, com ho vam veure també la crisi de 2010. I quan tens un teixit que és capaç de tenir debats, organitzar-se, anar a parlar amb les administracions, anar a parlar amb les entitats financeres, les associacions de veïns, les històriques associacions de veïns, eren un d'aquests teixits que segurament també s'han anat debilitat amb el temps. Quan la nostra societat té menys espais de participació, està menys connectada, és molt més difícil que pugui donar resposta als diferents reptes que se li plantegin. Tornem a la idea de sentir-nos clients o de la qüestió de l'incivisme, potser falta de respecte. Agressions a sanitaris, agressions a professionals de l'educació, mestres o directius, policies. Vull dir, què està passant també amb aquesta sensació de tu a mi no em pots dir què haig de fer o tu a mi o no et respecto, vaja. Podria ser també un altre grau d'aquest canvi de valors, no?, que estem vivint. Nosaltres segurament venim d'una societat en què determinades figures, com pot ser el metge, el mestre, l'alcalde, determinades figures tenien una gran respectabilitat. I parlo en masculí perquè tradicionalment segurament eren homes i hi havia aquesta funció també patriarcal. Algunes d'aquestes institucions han entrat en crisi per diferents raons. Per exemple, quan ens explica el personal sanitari que han augmentat en els últims anys les agressions, les males paraules o fins i tot agressions físiques, sembla evident que ja està passant alguna cosa. Que ho podem veure des de la perspectiva de hem perdut el respecte o ja avui no es respecta com es respectava en altres moments a aquestes persones que haurien de tenir una certa autoritat, però segurament hauríem de tenir, també valorar en quines circumstàncies estan aquestes persones que han arribat fins a aquest extrem. És a dir, no estic justificant cap tipus d'agressió ni cap qüestionament, però segurament aquests episodis de tensió es donen especialment quan els nostres centres sanitaris estan més col·lapsats, quan el personal sanitari pot tractar
com consideraria que és necessari i les persones que hi van es senten ben tractades, aquestes tensions no hi són. En l'àmbit educatiu podríem plantejar algú semblant, encara que segurament hi ha altres elements que cal tenir presents, no? Avui hem sabut, per exemple, la notícia sobre la prohibició dels mòbils. És un procés que s'ha donat fruit en part d'una demanda de les famílies, dels centres. Segurament, en la mesura en què tu et sentis ben tractat per les autoritats, serà molt més fàcil que tu després tractis bé aquestes autoritats. Insisteixo, no estic justificant cap mal comportament, sinó potser també ens hem anat acostumant a tractar-nos malament. És a dir, no ens tractem prou bé i quan a tu no et tracten bé o tu, quan tu consideres que no et tracten bé, et sents a vegades legitimat per dir, bueno, doncs jo tampoc et tractaré bé. Pot ser un símptoma d'un mal servei o d'una mala gestió per part de l'administració o d'aquell servei. I jo crec que això afebleix a les societats. Si la ciutadania entén, o una part de la ciutadania entén que està sent maltractada, per exemple, perquè no té les seves necessitats garantides, perquè quan va demanar visita al metge passen moltes hores, perquè està saturat, evidentment això no ajudarà a alleugerir aquesta tensió i aquella relació que hauria de ser fluida i agradable es pot convertir en una cosa molt més trista i fins i tot perillosa. Jordi Mir, moltíssimes gràcies per venir al Via 15. A vosaltres. Adéu, molt bona tarda. Bona tarda. Just ara ho citàvem a l'entrevista, els telèfons mòbils estaran prohibits a infantil i primària a partir del curs que ve. Així ho ha decidit la Generalitat, que sí que els manté als instituts de secundària. Això sí, aquí l'alumne haurà de pagar el telèfon quan entri al centre i només el podrà fer servir en activitats pedagògiques. Més coses que tractarem en els propers minuts. La població de porcs senglars va a la baixa a la regió metropolitana. Segons la Societat de Caçadors de Sant Just, la població d'aquests animals hauria baixat ben bé a la meitat. De seguida ho analitzem. I el saló de l'audiovisual més gran del món ha obert portes aquest matí als pavellons de la Fira Gran Via. L'Hospitalet Lice aplega més de 1.300 companyies de 155 països i aspira a convertir aquesta edició, la del seu 20è aniversari, per cert, en la més exitosa de la celebrades fins ara. Òscar Milla, què tal? Molt bona tarda, explica'ns. Bona tarda, doncs primera jornada exitosa aquí a Lice, al recinte Fira Gran Via de l'Hospitalet de Llobregat, un saló el més gran del món audiovisual que se celebra al món i que genera molta expectació i també un retorn a l'àrea metropolitana, a les ciutats de Barcelona i de l'Hospitalet. Avui ens hem fixat al pavelló 3. Les grans pantalles de les multinacionals de les que coneixem competeixen en mida, qualitat de la imatge i sobretot en atraure les mirades dels visitants. Prop de 65.000, diu l'organització. Una d'aquestes multinacionals és l'LG, que presenta un gran producte en tres dimensions. La particularidad que tiene es que son pantallas que cada uno de los módulos tiene efecto 3D. Aparte del contenido de la imagen que mostramos con el propio OLED, pues las pantallas entran y salen y crean un efecto más en tres dimensiones. La coreana Samsung també està present a l'ICE i ha presentat una gran pantalla transparent, la pantalla amb els LEDs més petits del món que donen més definició i qualitat d'imatge. Es una pantalla transparente sobre la que podemos proyectar imágenes en movimiento, vídeos, y por lo tanto hacer esos montajes tan especiales como este. Y tiene muy alto brillo y muy alta resolución. Con esta pantalla vamos a poder hacer una comunicación muy especial, posiblemente en museos, en corporativo, en retail de lujo, es donde vemos cabida para este producto. L'ICE estarà fins divendres aquí al recinte Fira Gran Via de l'Hospitalet de Llobregat i preveu un impacte econòmic a Barcelona i a la seva àrea metropolitana de més de 400 milions d'euros. Gràcies, Òscar. I les famílies de l'escola Andreu Castells de Sabadell fa temps que es queixen de la gestió del centre i consideren que hi ha un baix nivell educatiu. Una situació que va acabar portant l'equip directiu de l'escola a agafar-se la baixa en bloc fa gairebé una setmana, al·legant assetjament públic i mediàtic. El Departament d'Educació ha hagut d'actuar a causa d'aquesta situació que l'Associació de Famílies fins i tot ha acabat portant al ple municipal. Anem fins a Sabadell amb la Maria Sant Blas. Maria, què tal? Molt bona tarda. Com està aquest tema ara mateix?
Què tal, Vanessa? Bona tarda. Doncs, com bé explicaves, des de fa un parell d'anys, algunes famílies del centre educatiu Escola Andreu Castells es queixen de la mala gestió al centre. A partir d'una assemblea extraordinària que va tenir lloc el passat mes de novembre, doncs es van començar a fer públiques aquestes queixes, que es centren bàsicament en el fet de que desconeixen el pla d'estudi i denunciar un baix nivell educatiu. En un comunicat, a més, fa menys d'una setmana, la direcció de l'escola doncs assegurava que es troben de baixa a causa de l'assetjament que han patit a nivell mediàtic, liderat per les famílies. Des d'aquell moment, inspecció del Departament d'Educatiu s'ha fet càrrec del centre, de la direcció, de manera interina, i a més doncs, ha organitzat un equip de seguiment del cas que garanteix doncs, que els alumnes estiguin el millor atesos possible i, òbviament, doncs, també informar constantment a les famílies d'allò que està passant a l'escola. Unes famílies que aquest dilluns es van manifestar just aquí, a l'Ajuntament de Sabadell, quan s'estava celebrant el ple municipal, per reclamar la dimissió de l'escola Andreu Castells, que recordem, doncs ara mateix es troben de baixa al·legant ser víctimes d'assetjament, i des del consistori sabadellenc doncs asseguren que han rebut les queixes d'aquesta família, d'aquestes famílies, perdó, però que ha de ser Educació qui solucioni el problema el més aviat possible. I que s'atengui a les diferents queixes i a les diferents demandes que han plantejat les famílies per subsanar-les, també entenent doncs, que hi ha un projecte educatiu i que, per tant, doncs, aquí darrere també hi ha la tasca dels tots i totes les professionals educatives, però important, sobretot, doncs, que les famílies també s'hi sentin a gust i que s'hi sentin respectades, no? I que pel que havien traslladat fins ara això no era així. L'equip directiu de l'escola Andreu Castells lamenta profundament aquesta situació que s'està vivint, rebutja reiteradament la confrontació amb les famílies i espera doncs, que al final tot es pugui reconduir per, evidentment, que totes les parts implicades estiguin bé i se solucioni, però sobretot que els que estiguin bé siguin els alumnes. Gràcies, Maria. Una situació delicada la que es viu en aquesta escola de Sabadell. De fet, no deixem el món de l'educació, perquè fins ara cada centre podia decidir amb autonomia com gestionar l'ús dels mòbils a les escoles. Després de mesos de debat i de pressió per part de les famílies, Catalunya tindrà una regulació pròpia dels mòbils als centres educatius i que serà vigent a partir del curs vinent, el 24-25. Així ho ha anunciat la consellera d'Educació, Ana Simó, aquest matí. Aina García, què tal? Molt bona tarda. Explica'ns els detalls de la decisió que ha pres la Generalitat. Bona tarda, Vanessa. Doncs l'ús del telèfon mòbil quedarà totalment prohibit als alumnes d'infantil i primària, tant en hores lectives com en no lectives. En el cas dels alumnes de secundària, hauran de pagar el telèfon mòbil en entrar al centre. Només el podran utilitzar quan estigui justificat pel docent, però sempre s'haurà de prioritzar l'ús de l'ordinador i en les hores de descans no es podran utilitzar els dispositius. I ja cap als alumnes de batxillerat i FP se'ls limitarà l'ús del telèfon mòbil en hores lectives, i en el temps no lectiu doncs dependrà de la normativa que apliqui al centre educatiu. Només es podrà utilitzar el telèfon mòbil per raons de salut, sortides, activitats singulars i emergències. Pel que fa a les penalitzacions, es preveuen només tres categories: falta lleu, falta greu i conducta molt greu, on cada centre educatiu serà l'encarregat d'imposar les mesures sancionadores o correctives per a cada tipus de falta. En Xavier Casanova, portaveu de la plataforma Adolescència Lliure de Mòbils, ha valorat positivament aquesta normativa, tot i que la considera insuficient pels alumnes de secundària. En principi, valorem molt positivament la iniciativa perquè creiem que ens dota d'una regulació que fins ara clarament no teníem, no? Però, per altra banda, ens sembla insuficient perquè vol regular l'ús dels telèfons mòbils sobretot en la part de secundària i no el seu accés, no? Nosaltres, com a moviment, des del primer moment hem cregut que era important la restricció total de l'accés del mòbil en els instituts. Ens alegrem molt que sigui així en la primària, però no ho és en la normativa que han proposat a secundària i deixen que cada centre decideixi si vol prohibir-los totalment o utilitzar-lo en usos esporàdics, no? Creiem que aquesta excepció obre la porta a l'arbitrarietat. Des de la plataforma Adolescència Lliure de Mòbil reclamen una restricció total de l'accés del mòbil en l'entorn educatiu.
Són moltes les famílies que portaven mesos demanant una regulació de l'ús d'aquests dispositius en l'entorn educatiu, i una enquesta feta per adolescents i el lliure de mòbils exposava que el 86% de les famílies consideraven que calia restringir l'ús dels telèfons mòbils en els centres educatius, i un 72,8% creien que els infants no haurien de tenir dispositiu mòbil a part fins als 16 anys. Gràcies, Aina. I ara canviem radicalment de tema. Anem a parlar de què passa amb els esprais de defensa personal. De fet, comprar-ne no és il·legal. N'hi ha d'homologats pel Ministeri de l'Interior, però sabem quines diferències hi ha entre alguns d'aquests esprais. Tenim clar quin ús en podem fer i on els podem comprar. Doncs avui ho tindrem una mica més clar amb les explicacions que ens donarà des de Sant Andreu de la Barca el Manel Gómez. Manel, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. Així és, la venda d'esprais homologats, com deies ben bé, homologats a Espanya no és il·legal, el que sí que s'ha de tenir molt clar que només es poden comprar els homologats pel Ministeri de l'Interior. En aquest cas hi ha una desena d'esprais de models, que són els que podem comprar. Aquests esprais es poden comprar única i exclusivament a les armeries. No hi ha altre lloc a Espanya on es puguin comprar de forma legal, sempre parlem de forma legal, ni internet ni altra via. La seva venda, la seva tenència i el seu ús també està regulat per vies diferents. Els menors, per exemple, de 16 anys, de 18 anys, perdó, no poden ni portar-lo ni comprar-lo. I l'esprai única i exclusivament s'ha d'utilitzar en cas de defensa. Si aquest esprai l'utilitzéssim per atacar, podríem tenir una sanció greu perquè estem utilitzant una arma que, de fet, la regulació ve marcada per la llei d'armes. La venda d'esprais s'augmenta amb aquestes armeries, que són on es venen, quan, per exemple, els mitjans de comunicació ens fem ressò de notícies de violència de gènere, algunes dades de robatoris o qualsevol dada que pugui crear una alarma social. Hem anat a parlar amb el Miguel Martínez, que és el gerent de l'armeria Mayo, perquè ens expliqui una mica aquest món dels esprais de defensa personal legals. Unos que son de que llevan aerosol, que se difuminan con el aire, y los otros que son de una especie de gel que no hacen polvo. Tienen el sello de la Comunidad Económica Europea y los otros no, son chinos. Normalmente vienen los hombres para dárselo a las hijas o hijos o a la mujer, normalmente, pero las señoras también vienen bastante. Cuando hay una noticia, pues a lo mejor ese día o esa semana vendes 10 o 12 o 15. O 20, y de normal pues vendes 5, 6, 10. També hem volgut anar a parlar, lògicament, amb la Guàrdia Civil, que és qui s'encarrega d'aquest control d'armes, perquè estem parlant de que és una arma, i una de les vies d'entrada, per exemple, de forma il·legal, abans parlàvem d'on es poden comprar, és la frontera d'Andorra. El país veí els ven a Dojo, i és una de les vies, com diem, d'entrada d'esprais il·legals. Encara que estiguessin homologats a Espanya, comprats a Andorra, s'haurien de declarar i no ens els deixarien passar. Parlem amb la Guàrdia Civil, amb el sergent Olmos, que és el sergent d'intervenció d'armes de la Guàrdia Civil aquí a Sant Andreu de la Barca. Los sprays están preconcebidos como armas reservadas a funcionarios especialmente habilitados, pero el reglamento de armas, que lo regula en su artículo 5, establece la excepción de que para la defensa, también aquellos que estén homologados y que se vendan en armerías a personas mayores de edad, son susceptibles de comercializar. Si los adquieres en Andorra y el resguardo fiscal en los registros fiscales que te practican a la entrada en territorio nacional, pues te sorprende con ellos, pues lo que hace es intervenírtelo y observar una infracción de carácter administrativo. Doncs ho tenim clar, si l'hem de comprar, el comprem aquí, al territori nacional. Si ve de fora i ens enganxen, la sanció pot ser, per exemple, quedant-se sense vacances d'estiu. Segurament tindrem força problemes. Gràcies, Manel, que vagi bé també, i bona tarda. I el dia 15 hem tractat diverses vegades ja de la problemàtica dels porcs senglars. La superpoblació d'aquest animal ha generat diversos problemes a molts municipis de la regió metropolitana, uns problemes, però, que sembla que van a menys per ara. Segons la Societat de Caçadors de Sant Just, el nombre de porcs hauria baixat de 17 a 7 de mitjana per hectàrea quadrada. A veure, volem saber una miqueta més. Josep Cullell, molt bona tarda. Explica'ns a què es deu aquest descens de la població de porc senglar. Gràcies.
Bona tarda, Vanessa. Doncs es deu principalment a dos motius. La primera és a la bona gestió de la caça. Hem de recordar que la temporada de caça de l'any passat, que és d'octubre a febrer, es van capturar més de 900 porcs senglars aquí, a la zona de Collserola, i ens han comentat que aquest any té pinta de que s'igualarà o fins i tot es podrà arribar a superar aquesta xifra. Això per una banda, però és que hi ha un segon motiu que encara és més important, que és el tema de la sequera. El fet de que Collserola estigui sec, que no hi hagi bassals, que no hi hagi corriols, fa de que els porcs senglars no es puguin alimentar. I això, per tant, acaba provocant que els petits no puguin sobreviure i també que les femelles no es puguin posar en zel, ja que s'autoregulen la temperatura i, per tant, no poden criar tant com estaven acostumats a criar anteriorment. El porc senglar ha passat de 17 a 7, però tot i així la Societat de Caçadors de Sant Just ens han comentat que encara s'ha d'acabar de buscar l'equilibri, que 7 no és suficient i que s'ha d'intentar arribar a 5 o a 4 per hectàrea, que no veuen que sigui molt lluny i que la bona gestió del Departament de la Generalitat acabarà fent que s'acabi arribant aquest número. Ja per acabar, també els caçadors de Sant Just d'Esvern han volgut tenir unes bones paraules per a la ciutadania. Ens han comentat que cada vegada la ciutadania valora molt més la seva feina i que és necessària, sobretot perquè tots hem patit també els efectes que té els porcs senglars a les nostres ciutats metropolitanes, i per tant, des dels caçadors de Sant Just volen dir que gràcies a la gent que cada vegada valoren més la seva feina i no els tracten com simplement uns assassins d'animals. Gràcies, Pep. I dit això, és el moment de fer la previsió del temps amb el Lluís Mi Pérez. Tenim uns núvols baixos i amb molta humitat que tenen nom de sèrie B, estratocúmulus. Hola, què tal? De fet, són aquests núvols que no s'acaben de desfer, a estones són una mica més densos, de fet, aquest matí eren més presents, i tot just a hores d'ara, ja quan arriba el vespre, es tornen a reforçar i es tornen a estendre. Són símptoma, bàsicament, d'aquesta humitat elevada que tenim i d'aquest anticicló que no permet que puguin créixer més els núvols, per tant, queden molt arrapats a terra. I mireu un exemple de manual, de tapadura, d'aquests estratocúmulus. Els podia copsar ahir a la nit el Jordi, des d'un avió, en aquest cas, tot just abans d'aterrar a l'aeroport del Prat, i mireu una imatge de llibre, la veritat. A banda d'aquesta mena de cotó, que són els núvols baixos arrapats a la ciutat de Barcelona, doncs es pot veure molt bé el traçat dels carrers de l'Eixample, en aquest cas, i una imatge, ja diem, que denota aquesta humitat que hi ha sobretot a les capes més baixes de l'atmosfera. Si pugem en muntanya, l'ambient és completament radiant i, sobretot, més càlid. I així continuarem també al llarg d'aquesta nit i demà al matí. Hem de despertar el dimecres amb molta boira. Compte, per exemple, doncs, de tot el corredor, podríem dir, doncs, de l'AP7, el prelitoral, el de Tarragona, el de Barcelona, el de Girona. Despertarem amb boira, en moltes viles, per exemple, dels Vallesos, del sud de Girona, també del prelitoral de Tarragona, el Camp de Tarragona, fins i tot amb aquesta boira. I també la boira densa i extensa que tornarem a tenir a la Catalunya central i a les comarques de Ponent. De fet, com ha passat avui, força més humida, força més fresca, i per tant al matí despertarà amb una sensació de frescor evident. I en canvi, doncs, a l'Alt Pirineu, mireu, simplement alguns núvols prims i una atmosfera molt més seca. En vista demà a la tarda, doncs, gran part d'aquestes boires que dèiem del corredor de l'AP7, doncs, aniran desfent, només quedaran alguns núvols poc destacables, enganxats en algunes muntanyes del prelitoral. Els núvols una mica més presents i que es faran més al ronso quedaran enganxats a les comarques de Lleida, de fet, al Pla de Lleida, una altra vegada amb aquesta boira, que en alguns raconets del nord del Segrià, de la Noguera, doncs, no s'acabarà de desfer. Això farà que la temperatura, doncs, el dimecres a la tarda, doncs, no pugi gaire en aquestes comarques interiors, i en canvi mireu a la costa prelitoral, 15-16 graus de màxima. I el dijous i el divendres puja la temperatura, un ambient que es farà molt suau el dijous, sobretot per començar el mes de febrer, i com podeu comprovar, sol o boires. Només el divendres al matí hi haurà alguns núvols a la costa sud, sobretot. Que vagi bé. Res més per avui. Tornem demà a obrir una altra via. Que vagi bé. Bona tarda.